Hola amics, què tal? Com esteu? Avui us volem explicar com serà el llibret del Castelló de Cabaret, perquè com sabeu, l'havíem tret amb un sobre, diguéssim, com un encartat. A mi me sale más lógico así que de... Amb De un, cartró. exacte, amb un cartronet i no tenia llibre, llavors hem hagut de fer un llibre per les lletres i tot. Doncs bàsicament, això seria la portada de contraportada, que aquí no canvia massa. En canvi, aquí baix diu reedició Revisió especial especial. Remasterització. remasteritzada. Perdó, remasteritzar. I ara hi ha un petit text explicant doncs, el concepte del disc. Llavors tenim aquí les dues cançons de Déjà Vu, que ja la coneixeu, que la toquem als concerts, i a vegades, sí, Torradora. cadascuna amb coses molt diferents, perquè clar, és un cabaret, llavors són coses, sis mons diferents, sis cançons. I estem treballant, estem aquí fent, apuntant guixots, som... La primera va molt ràpida, la segona... I tornar... Tres mans ho necessitem. Puc tocar això o no? Vinga, però... Bé, baixa, una que parla d'un home que s'enxufava uns cables i han posat cables, una mica literal, però molt bonic perquè són de colors molt llampants. I l'endocrina, un clàssic, aquí, un clàssic del tango fusió. Respiri. Pi! I aquí també tenim la pàgina d'exercici 60 i el Código da Vinci. Aquí m'ha costat el rap, sí? I aquí el Código da Vinci, doncs, més... amb tot el contingut literari de la cançó. Concentrat. 30 anys siberià. Puc de volar, nois. Sí. Flipareu, flipareu molt. Està quedant molt bé, està quedant molt flipareu bé. Molt. Queda molt com els concerts. Sí, sí, sí. Perquè la versió que teníem, sí. La versió que teníem estava gravada, bueno, amb pocs recursos i tot, i ara hem volgut fer una... I d'aquí no, nunca se respira, no? Això, vale? Sí, vale, vale. Digue'm ja, vale? I faig... Caldrà no...